valors de la catalanitat. Deixeu-me fer una referència encara que sigui ràpida. Superar la crisi econòmica, primera prioritat que tindrem des del govern de Catalunya. Cap cosa és més important que aquesta en aquest moment. Superar la crisi i aixecar econòmicament el país, perquè sobre un país empobrit no podrem fer cap mena de debat transcendent o intranscendent, no podrem fer res de bo, no podrem construir res de bo sobre un país que es vagi empobrint. Per tant, a Catalunya hem d'ajudar modestament però enèrgicament a treure d'aquesta situació de crisi econòmica amb conseqüències socials que en aquest moment té. I només hi ha un camí. Es poden fer molts programes, es poden idear moltes solucions, tot el que vulgueu, ja ho farem. Ja ho explicarem, però només hi ha un camí per aixecar un país des d'un punt de vista econòmic. I aquest camí, l'únic camí possible, és estar al costat d'aquella gent que estan disposats a fer el sacrifici d'assumir riscos a la seva vida i de tirar una empresa endavant. No hi ha cap altre camí que estar al costat de les empreses petites, mitjanes, grans, les que calguin, perquè només les empreses són capaces de crear feina i de crear ocupació. No hi ha cap altre camí que estar al costat de la gent que arrisca i de la gent que és capaç de tirar una iniciativa endavant. En aquests darrers anys també he vist molta gent, moltes persones, anònimes si voleu, d'aquestes que no surten en els mitjans de comunicació, que moltes vegades són molt petits empresaris, autònoms, gent doncs, que té un petit negoci, o un negoci una mica menys petit, però en tot cas que no són grans empreses. Els he vist com han patit aquests darrers mesos i com estan patint ara. I he vist també els esforços que estaven fent per intentar aguantar allò que era la seva empresa. I aquesta gent que us estic parlant no són aquella gent que alguna vegada pot anar amb una multinacional i fer allò que se'n diu el contracte de la seva vida. Aquesta gent que tiren endavant aquestes petites empreses, el que s'estan jugant no és el contracte de la seva vida, és el projecte de la seva vida, que és una cosa molt diferent. S'estan jugant el projecte de la seva vida, que és molt més important que la part el contracte de la vida.